Doncs molt bon dia. Dimarts 2 d'agost del 2022 i comencem amb les notícies de les comarques d'Alacant, centrals i sud del País Valencià. Ximo Puig garanteix un candidat potent a la ciutat. L'adjectiu potent és una miqueta ambigu, Ximo. Ens ho expliques millor o li preguntem a Àngel? Mazón demana investigar les gravíssimes irregularitats als contractes Covid. Els d'aquí, clar, perquè les de fora han sigut invencions, totes. Veïns d'Alacant es mobilitzaran a València i Madrid per reclamar la retirada de les vies del tren per la costa del sud de la ciutat i la connexió amb l'aeroport i l'Elx. La primera mort a Espanya per la viruela del mono s'ha produït a l'Hospital de Sant Joan d'Alacant. Uns diuen que ha arribat la tercera onada de calor, d'altres que la quarta, i jo em pregunte on ha estat la treva per a diferenciar entre una i altra. Davant l'alerta màxima d'incendis, la Diputació d'Alacant dota al Parc de Bombers de més personal que mai. I en esports volia fer esment especial a que tenim un equip d'hoquei patins, el Patí Alcòdiam Salesià, que jugarà la fase prèvia de la Lliga de Campions. El meu reconeixement per ells. Són festes a Orba, a Aspe i a Calp. Hi ha moltes altres poblacions, segur que també. Obrim el rebost mediterrani i traguem coques amb salsa de ceba i tomaca natural ratllat amb sobrassada artesana de carn rabosa. L'acompanyem nu monastrell 100% rosat ancestral de la Zafra en Monover. Avui, com heu pogut veure, poca cosa. Demà millor. Passeu gran dia.